Doncs avui celebrem el 8è Fòrum de l'IEC, que jo diria que és l'esdeveniment més important de l'any de l'IEC, no? I aquí ens trobem els membres que estan disponibles, aquest any més de 150, per compartir idees, per compartir passat, per compartir futur, per compartir projectes i tant de bo per també trobar noves aliances o noves idees que ens posin en conjunt i que puguem fer treball tots plegats. Aquest any, el 2026, fa 30 anys que es va fundar l'Institut. I en aquests 30 anys han canviat moltes coses. En aquell moment es va fundar l'Institut amb visió de futur, la importància de la investigació a l'espai, però avui en dia és quan es pot veure realment l'encert d'aquella decisió, l'encert d'aquella visió, perquè l'espai avui en dia és importantíssim, fonamental, no només en temes de recerca, sinó en temes de societat civil, de navegació, de comunicacions, d'observació de la Terra. Tot allò que fa molts anys va començar com un desig, un somni de crear un espai on diferents investigadors de les universitats i CSIC trobessin un lloc de col·laboració, s'ha aconseguit. I no només això, sinó que l'IEC és un referent en temes d'espai. I tot això, en gran part, és degut al personal que el forma, tant investigadors com personal de gestió, administració, comunicació, àrea jurídica, etc. Entre tots, hem arribat fins aquí. Jo crec que aquest fòrum traspua fortalesa, traspua empenta, traspua vitalitat, potser com mai ho havia vist, i també traspua una forta sensació d'il·lusió pel futur.